Molt bé, doncs benvinguts a la nit del talent. Aquest any fem una cosa molt curiosa perquè nosaltres normalment la nit del talent era un esdeveniment on donàvem els premis talent. Com que vam arribar a un punt que donàvem tants premis, la nit del talent era inacabable i hi havia gent que demanava, sisplau, que acabessin. Llavors ara ja no fem això. El que fem és gravar uns vídeos als guanyadors per després fer que allò es converteixi en un publireportatge i fer-ho córrer. De manera que tenia molta més eficiència fer això que no tenia tot un munt de gent, un munt d'hores. Per tant, serà un acte molt breu, serà un acte molt singular, molt concret. El que espero és que després tots els que us quedeu podeu fer molt networking, podeu parlar molt entre vosaltres, us podeu conèixer i sobretot que disfruteu perquè hi ha un càtering espectacular que després us explicaré qui ho ha organitzat. Ja aquí els estic molt agraït. Agrair a tots els nostres patrocinadors, la Diputació, que avui tenim a la Neus en representació de la Diputació de Barcelona, la Generalitat, Agbar, bé, tots els que veieu, i avui en especial a l'Ibelista. L'acte d'avui és molt estrany perquè hem barrejat llibres amb audiovisual i dius, ostres, llibres, audiovisual, tecnologia, com és que barregeu aquestes coses? Doncs bé, sense històries, sense persones com les que avui coneixereu i que fa 1 i 2 anys van guanyar un premi, sense elles, sense les seves idees i sense els relats que són capaces d'inventar, no hi hauria audiovisual. No hi hauria ni pel·lícules, ni sèries, ni Netflix, ni punyetes. Per tant, vam pensar que era bonic barrejar les dues coses, donat que nosaltres no donem un premi a una cosa que ja està feta, sinó que donem un premi a una idea, a la innovació, a la creativitat. En aquest cas, els 2 llibres guanyadors de les 2 últimes edicions ja estan editats i ara podem començar a fer promoció després de 2 anys de pandèmia que ens ho han posat realment difícil. I després tindrem la sort de conèixer el Mike Blackman, que veureu que és un personatge espectacular, una persona, a part de personalment bellíssima, és algú que ens porta aquí, a Catalunya i a Barcelona, molt i molt de talent. Gràcies, Neus, per venir a obrir aquest acte. Moltes gràcies, Bru. En primer lloc, agrair a la Fundació Talentum 21, la Cambra de Comerç, per organitzar aquests actes, aquesta nova edició de la nit del talent, que permet connectar emprenedoria, empreses, administracions, per localitzar talent. I és en el territori on està el talent, per això té sentit que hi sigui aquí en representació la Diputació de Barcelona com a xarxa de municipis, perquè efectivament és en el territori, és a dir, arrelat al terra, al carrer, als municipis, als pobles i a les ciutats, on radica aquest talent que ens situa com a referents en el sud d'Europa. Gràcies perquè aquesta nit podrem parlar de cultura, podrem parlat de novel·les, és a dir, de literatura, has parlat de l'audiovisual. En definitiva, parlarem de talent i gaudirem del talent, que és tot el contrari a la resignació. Parlar de talent és parlar d'ambició, és parlar d'esperit de millora, de tirar endavant. Sens dubte, si haguéssim de definir els trets que ens identifiquen com a poble, com a nació, parlaríem de l'esforç, parlaríem de l'esperit de superació, però segur que parlaríem del talent per afrontar els reptes globals i per afrontar els reptes més locals. Per tant, gràcies a la Fundació, gràcies a les persones que feu possible aquest tipus d'activitat per localitzar, per preservar i sobretot per incentivar i difondre el talent, i crec que és necessari que les diferents administracions continuïn fent-vos costat i més costat perquè això pugui tirar endavant i fer-se encara molt més gran. Moltes gràcies i molt bona nit. Bona tarda a tothom. Benvingudes, enhorabona a totes dues. I enhorabona també als Premis Talent, també per una raó important, i és que una cosa que ens ha passat els últims anys, arran de la pandèmia, però també arran d'una mena de depressió de país, és una certa por, un cert bloqueig. I una forma de desbloquejar les coses és imaginar. Jo agraeixo moltíssim que s'hagi vinculat la innovació, l'audiovisual i el talent i el coneixement, per entendre'ns,
amb la imaginació i amb la ficció. Perquè sembla retòric però no ho és. És a dir, sense una capacitat imaginativa, sense una capacitat de relat, sense una capacitat d'anar una mica més enllà de la realitat, és bastant impossible que surtin bones idees. I si alguna cosa pot passar en aquest país o es pot quedar bloquejat aquest país o aquesta ciutat, és per la manca d'idees o per la manca de bones idees, que siguin viables i que siguin prou fortes perquè la gent les tiri endavant. La ficció ens ajuda a això. La ficció ens ajuda a, més enllà de la realitat, a imaginar què hauria passat si, o què passaria si, o què va passar aleshores, o quines històries ens poden millorar, que d'això es tracta, quines històries ens poden millorar. De vegades són alegres, de vegades són tristes. Jo tinc a les mans dues novel·les de la Teresa Saborit i de l'Alba Badal que em sembla que tenen en comú un punt de conflicte tràgic. Ara ens ho explicareu una mica. Enhorabona a totes dues pel premi, per la publicació. Però si vols comencem per tu, Teresa. Barcelona, la Rosa i el Drac. Barcelona, la Rosa i el Drac és una història, ara ens ho dirà ella, però em sembla que amaga un trencament anímic, un trencament de l'ànima. Una persona que es dedica a la gimnàstica, no? I que arran d'un conflicte, arran d'un accident, tot se li trenca. Una mica com aquella pel·lícula de Woody Allen que es diu Match Point, on queda demostrat que per molt de talent que tinguis, per molta força que hi posis, per molt esforç que hi posis, si no tens una mica de sort, tot se pot trencar d'un dia per l'altre, no? Una mica com la pandèmia. Explica'ns una mica si vols, però estic una mica commogut per la història i per la cruesa del tema. Bueno, és el que dius, té un punt tràgic, no? És una noia, és una esportista, és una gimnasta que el seu somni és anar als Jocs Olímpics. Per tant, ho té tot, acaba de ser seleccionada, no? Estem al 2015 i de sobte li passa un accident a la seva família, ha de deixar el car, ha de tornar a fer-se càrrec de les seves germanes petites, per tant, tot el que tenia planejat desapareix d'un dia per l'altre. I això sí que té un punt tràgic, no? Però com ha dit abans la Neus molt bé, el que seria una tragèdia seria resignar-se. I la protagonista d'aquesta novel·la el que fa és no resignar-se. Per tant, ella continua tenint aquest somni, continua tenint aquest objectiu i fa tot el que està a les seves mans per recuperar-lo. Fins i tot arribar a pactar amb un fantasma que es troba la nit de Sant Joan. No? Perquè també és una cosa molt catalana, no? Que les nits de Sant Joan passen coses màgiques. Doncs al costat de font, en aquest cas, la Jana, que és la protagonista, no troba una dona d'aigua, sinó que troba un diable de correfoc. I a partir d'aquí arriben a un pacte per ajudar-se. No només el pacte, sinó que a més la fortalesa, no? Perquè Exacte. té un punt de superdona. Se n'ha de cuidar de la mare, se n'ha de cuidar dels fills, no? És una mica de sobte, li toca tots els papers de l'auga. Sí, però no és tan superdona com una noia del dia a dia. O sigui, vull dir, tenim una joventut o hem viscut 3 crisis molt seguides, no? Vam veure la crisi del 2000, llavors vam viure la crisi d'immobiliari i ara tenim la crisi de la pandèmia, no? Per tant, tenim unes generacions que han patit molt i que han patit crisi, crisi i crisi. Per tant, la manera de tirar endavant és plantar cara. Per tant, no és com una excepció, sinó que jo entenc que hi ha molta gent com la Jana en aquesta societat. I també té bastant de paper el món dels records i de l'amnèsia, no? Estem parlant del món de l'Alzheimer, no? De pèrdua de memòria, fins a quin punt aquesta història tot és un esforç per recuperar els records perduts, si és que ha de servir d'alguna cosa i si és possible, no? Exacte. I també el que volíem aquesta novel·la era fer un homenatge a la ciutat de Barcelona just quan ens tenien confinats. Jo el primer esborrany el vaig escriure just aquells 2 mesos que ens van tancar a casa, que dius, no podem sortir al carrer, i jo vaig dir, doncs jo escriuré una novel·la per sortir al carrer. Per tant, faig un viatge durant 12 mesos per Barcelona i vaig a buscar els records, no? Vull dir, surt el Mobile Congress, naturalment, però també surt a la Barcelona dels Tots Sants, la Barcelona dels Tres Tombs, la Barcelona de les tradicions de Sant Medir de Gràcia, no? Aquests records familiars que jo crec que també s'han de posar en valor. Molt bé. I per últim, doncs, digue'ns, què suposa per tu el Premi Talent de Relat? Doncs mira, suposa, per exemple, tenir l'oportunitat de compartir aquesta vetllada amb vosaltres aquest vespre, aquí amb un munt de gent que després de la pandèmia crec que tots tenim ganes d'actes com aquests. Per tant, moltes felicitats a en Bru per organitzar-ho i em sembla una iniciativa fantàstica i per molts anys ho pogués continuar fent. Molt bé.
Us demanem, abans de continuar, una mica de silenci. Recordem que teniu a la part de dalt un reservat per si podeu fer gresca i xerinola allà també. Per tant, aquesta sala és multiusos. Però una miqueta més de silenci perquè puguem gaudir tots. Gràcies. Pots seguir, Jordi. Ui, ara. Ara és... Alba Badal. Hola. Et regalo els retalls d'una història. Aquí hi tenim la referència molt constant al món de la natura i dels arbres, però ambientada a l'època de la Guerra Civil o dels records de la postguerra civil, com si els arbres genealògics es poguessin associar als arbres naturals. És a dir, tota la història, tots els records, tot el dolor que pot haver-hi en el creixement d'una família queda molt associada al que pot haver-hi de dolor, de creixement i d'evolució de la natura. És més o menys això? Sí, exacte. Molt bé. Ho has explicat molt bé. En primer lloc, gràcies per donar-me l'oportunitat de ser avui aquí. Per mi, m'agrada dir que a mi un arbre em va regalar el títol d'aquesta història, que és Et regalo retalls d'una història, perquè, de fet, és una novel·la que parla de retalls de vides dels personatges. No hi ha ningú de nosaltres que puguem explicar la nostra vida sencera. Tot ho recordem a retalls de coses que hem viscut, retalls de paisatges, d'olors, de sensacions, records. Ni tan sols podem veure'ns a nosaltres mateixos sencers. Per tant, l'explicació de com és la vida que viuen els personatges també és així, feta a base de retalls. Hi ha un personatge que viu una experiència que marca tota la família. La primera experiència passa durant la Guerra Civil i és una mort. I a partir d'aquí és un personatge, la Cèlia, que viu en un dol inacabable. La seva vida se centra en un dol, és incapaç de seguir endavant. Per què? Perquè la guerra significa un trauma. Ho estem vivint ara mateix amb una certa distància, però que no és distància realment. Llavors, aquest personatge viu ancorat en aquest dolor i les seves filles, evidentment, hereten aquest dolor i, per tant, han d'aprendre a conviure amb una absència, amb un familiar que ha quedat eternitzat en un marc d'una foto, però que el temps, si bé passa pels altres, no passa per ell. Llavors, com es viu això des de la infantesa, des de l'adolescència, com van passant també les seves pròpies experiències i com hi ha un moment en què una de les filles viu una experiència que guardarà com un secret familiar. I és una novel·la que parla dels secrets familiars, perquè en totes les famílies hi ha alguna cosa que s'intenta amagar, que s'intenta callar, que entre els uns i els altres es va fent com en silenci, es va guardant. I tot això, tot i que es manté amb molt silenci, és un silenci que vol ser trencat perquè la veritat sempre pugna per sortir, sempre vol aparèixer i sempre vol veure la llum. Quan realment es pot sortir aquesta veritat és quan un arbre genealògic pot d'alguna manera respirar, és com un arbre físic. Jo tinc molt contacte amb la natura i a mi, quan necessito respostes, me'n vaig a buscar els arbres. Per això un arbre a mi em va regalar aquests retalls. I deixant de banda la història particular dels personatges, creus que es podria associar la història particular dels personatges amb aquestes cicatrius amb origen a la Guerra Civil, amb unes cicatrius que potser arrossega tot el país? Totalment. Quan parlem de retalls d'una història particular, individual, anem ajuntant retalls que acaben creant memòries col·lectives. Tots portem a les cèl·lules records que han viscut i coses, sensacions que han viscut i que hem heretat dels nostres avantpassats i que segurament també heretaran els nostres successors, no només d'una generació, sinó de més. Llavors, evidentment, aquests retalls van creant com si fos una mena de patchwork, que va juntant el que són els retalls individuals amb els retalls col·lectius, amb les memòries col·lectives de tot un país, que també es veu aquí. Sí, justament això ho parlàvem fa poc amb un company, que és que ni jo ni vosaltres no hem viscut la Guerra Civil, ni tampoc segurament massa la repressió franquista, però en canvi és com si s'anés actualitzant constantment, no? És a dir, diu, com és que t'agrada tant el Lluís Llach dels anys 70, etc. Si tu són lletres que tu, la repressió, les banderes i avions i el cercle de canons, tu no ho has patit,
però en canvi és com si tot anés tornant amb altres formes, però tot hi és, no? Tot aquest enfrontament constant, aquest magma d'idees contraposades i de conflicte doncs continua i encara afecta les famílies, no? Totalment. De fet, aquesta novel·la jo l'he dedicada al meu pare. El meu pare té 91 anys i jo me'n vaig anar a veure el meu pare i li vaig dir explica'm coses de quan tu eres petit, coses que et van explicar, coses que tu vas veure amb els teus ulls de nen, perquè m'interessa veure com vas veure tu tot això amb els teus ulls de nen. I llavors ell em va explicar coses que apareixen aquí. Evidentment no és una història de la seva vida ni de bon tros, és tot ficció, però jo li vaig dir, em deixes fer ficció a partir d'això? I em va dir, sí, clar. I jo crec que val la pena escoltar les persones que realment han viscut totes aquestes situacions, no? que nosaltres portem també a les nostres cèl·lules. I ara una mica digue'ns què suposa per tu haver guanyat el Premi Talent Cambra. Pots fer els elogis al Bru que faci falta, perquè ja és... però intenta fer-ho a la teva manera. Jo estic molt agraïda, primer, perquè és el primer premi que guanyo, llavors és com ni m'ho acabava de creure. Això en principi per això, i després perquè per mi representa l'oportunitat de poder compartir una part creativa meva que d'una altra manera doncs, segurament em seria molt més difícil, no? Poder-la compartir. Per tant, jo estic molt agraïda i molt feliç i em sento molt honrada de poder estar aquí compartint una història i estic segura que a qui hagi d'arribar doncs que desitjo que li faci molta companyia i que arribi a aquelles persones a qui hagi d'arribar. I moltes gràcies als organitzadors per descomptat, que sense vosaltres no estaríem aquí. A banda de recomanar-les molt, perquè totes dues són fantàstiques i arriben molt al fons de l'ànima i molt sensibles, dir-vos que els llibres es compren i que aquí a l'entrada es poden comprar tots dos i que si podeu comprar-los de dos en dos, molt millor, perquè tots dos valen molt la pena. Gràcies a tothom. Good night, everybody. Molt bona nit a tots. Aquesta part és probablement la part més màgica de tot el que representa els Premis Talent Cambra. És la part més màgica perquè nosaltres sabeu que donem, ja ho he dit abans, 30 premis d'honor, 30 premis d'innovació i 6 d'honor, i n'hi ha un de premi d'honor, que és el Welcome Talent Award, el benvingut talent. Per què? Perquè entenem... Joan, tranquil, no passa res. Perquè nosaltres som un país de pas, som un país de comerç, som un país de gent que s'ha vist obligada a ser creativa per crear productes, serveis, sortir i vendre'ls, però també som un país que hem acollit a moltíssimes cultures de molts llocs al llarg de tota la nostra història. Per tant, vam dir, de tots els premis d'honor que tenim, la solidaritat, el mecenatge, el científic, el humanista, tenim premis que premien valors. Ostres, el primer que hem de ser és agraïts amb la gent que ve de fora i que porten talent. I aquest any estem aquí en aquest moment estem aquí per dir avui comença la crida perquè molta gent participi aquest any amb els seus projectes i ho fem donant un premi, donant la benvinguda al senyor Blackman, que després coneixereu. Dir dues coses molt breus. Una és que sabeu que l'any passat vam començar un congrés que volem que sigui internacional i que volem que sigui una fira, que volem que sigui, junt amb la càtedra que també estem creant, el centre de debats del que seria la gestió del talent i del coneixement, que crec que és quelcom que a Catalunya i Barcelona és molt capaç d'acollir. Volem ser, entre cometes, una mena de Davos on tot aquest debat es faci i quedi aquí, cada any es vagi seguint fent i es vagi enriquint, i que les organitzacions capaces d'ajudar a innovar i a transformar les organitzacions es trobin, puguin venir, puguin tenir el seu estand. Bé, dit això, no només volem fer aquest congrés, sinó que després volem anar al territori, a tot Catalunya, i allà no ens ho demanin, ja hem estat a Reus i aquest any anirem a altres ciutats, però dimarts que ve
la pròpia fira, el propi congrés de l'ICE, que és el congrés més gran d'audiovisual d'Europa, tindrem una jornada a la que esteu tots convidats, només heu d'entrar a la nostra pàgina web i allà veureu com fer-ho, i podreu veure experiències de cap a on hem d'anar per tirar endavant, siguem petits o siguem grans, tant en l'àmbit de l'organització de les organitzacions, l'àmbit organitzatiu, com el de les finances, els intangibles, la tecnologia, la innovació. Podreu viure dintre d'un iglú espectacular l'experiència de cap a on hem de tirar, i us convido a tots. I ara li vull donar les gràcies. A veure, el senyor Fito és el vicepresident de la Cambra de Comerç. Fa molt poc que ens hem conegut, però hi ha hagut molt bona sintonia. I he de dir que jo li estic molt agraït que avui estigui aquí, perquè aquests 2 anys han estat 2 anys d'una travessa del desert duríssims, duríssims, que qualsevol altra organització petita com la nostra hagués desaparegut, i gràcies a l'empenta i a la força de la cambra, del Jaume Aragall, que està per aquí, del Xavier Ricard, que no sé si està per aquí, de molts companys, de la Roser Salabarder, que també està per aquí, doncs de molts de vosaltres, gràcies a això, hem pogut seguir tirant endavant i avui tornar a veure'ns en persona. Avui el més important és que això que hem fet aquesta estona, que us trobeu, que parleu, que discutiu, que aprenguem els uns dels altres i que seguim sent un país de talent. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Bru, per aquesta introducció. A mi potser em toca la part una mica més institucional, per tant començaré dient benvingudes a totes les autoritats, simplement això. Companyes, companys també del comitè executiu que avui ens acompanyeu, de la Cambra de Comerç, amigues, amics, bona nit a tothom i benvinguts, com deia el Bru fa una estona, a una nova edició de la Nit del Talent que hem impulsat conjuntament la Fundació Impulsa Talentum, que presideix el Bru, i la Cambra de Comerç de Barcelona. Gràcies en nom d'aquesta darrera per ser-hi, perquè la vostra presència garanteix la solemnitat que mereix aquest acte. I abans el Bru m'ha dit, escolta, sigues breu perquè tinc una mica de fama d'enrotllar-me. I el Bru m'ha dit, escolta, sigues breu perquè hem d'anar a sopar, la gent no et vol escoltar massa, vol anar a dinar. M'ho ha dit. I li he promès que ho seria, però també li he dit, deixa'm compartir 3, encara que sigui en format de titular, 3 idees, 3 reconeixements que crec que avui els hem de fer com a Cambra de Comerç i que expliquen per què avui la Cambra de Comerç està aquí celebrant el que és una festa del talent. Són, deia, 3 reconeixements i el primer, Bru, va per vosaltres. Va per tu, pel teu equip. Tu abans feies referència de la dificultat que hem viscut tots plegats, sobretot aquests 2 darrers anys. Portem 3 col·laborant, però els 2 darrers han sigut molt durs i heu fet una feina excel·lent. Per tant, el nostre reconeixement com a Cambra de Comerç per la vostra feina, per la vostra dedicació, el vostre esforç i per la iniciativa que dueu a terme a través de la Fundació Impulsa Talentum, amb la que compartim un objectiu clar, que és el talent. És posar en valor el talent com a eina de progrés i de creació de riquesa. I amb aquest objectiu de seguida ens vam entendre, vam veure que estàvem amb la mateixa sintonia i que valia la pena fer un esforç per col·laborar. Per tant, Bru, gràcies per la feina que feu i per l'oportunitat que ens heu donat de col·laborar aquests 3 anys amb vosaltres. El segon reconeixement és per tots nosaltres, per la ciutat de Barcelona. Som un referent i no ens hem d'amagar darrere una falsa modèstia. I avui també crec que és un bon moment per reivindicar-ho. Deixeu-me només donar 2 o 3 xifres. Barcelona ja s'ha consolidat com el quart hub d'emprenedoria a nivell europeu, el quart. El primer, si parlem del sud del continent, del sud d'Europa. I també, i això és important, és la tercera ciutat escollida pels emprenedors per crear la seva startup i fixar-hi aquí la seva seu. I això és gràcies a un conjunt d'ingredients que fan de Barcelona un referent, malgrat, i deixeu-m'ho dir també, potser no és compartit, però malgrat tenir un estat que ens juga a la contra, hem estat capaços de, amb aquests ingredients,
ser aquest referent a nivell global. Tenim talent, tenim tecnologia, tenim corporacions, inversors, grans universitats, centres de recerca, administracions que hi creuen, algunes esteu aquí representades, i institucions també com les cambres de comerç que modestament fem el que podem. I per això no és casualitat. No és casualitat que empreses multinacionals com Nestlé ja fa uns anys i més recentment altres com Sanofi, PepsiCo o la darrera setmana coneixíem també Schneider han decidit ubicar a Barcelona el seu hub digital a nivell global. I la raó principal quan els hi preguntes als responsables de per què és pel talent, per la facilitat de captar i de retenir talent. A tot el món escullen Barcelona per aquesta finalitat. I, per suposat, tenir grans fires i congressos com el Mobile World Congress o ara, a partir de la setmana que ve, l'ISE, contribueixen a millorar el posicionament que tenim com a referent global. I això em porta ja a la darrera reflexió, t'he promès que seria breu, i aquesta va dirigida al nostre convidat especial, el senyor Michael Blackman, a qui tenim molt per agrair. Em permetreu que aquesta part de la breu intervenció la faci en anglès perquè voldria dirigir-me directament amb ell. So let me switch now to English, just very briefly. And the reason why, Mike, is because I would like to address some direct words to you. I need very little introduction. I guess you all are aware. Mike is the managing director at Integrated Systems Europe, ISE, the largest audiovisual show in the world, who will open its doors next week here in Barcelona. So, Mike, thank you first of all for joining us tonight. It's a great honor to have you here just a few hours before the full show begins. So thank you, and of course, congratulations for this well-deserved talent award you will receive tonight. Let me just end saying from the Barcelona Chamber of Commerce that we look forward to a long-lasting relationship, and in this respect, count on us for whatever you may need. I mean, we will be more than glad to assist you. So, thank you very much. Torno al català i amb això ja acabo. Ara sí, Bru. Gràcies un cop més per ser-hi, per la vostra atenció i espero que ara, a partir d'ara sí, un cop fet el premi, gaudiu del sopar i d'aquesta nit. Moltes gràcies. Moltes gràcies a en Bru Recolons i l'Antoni Fitó. Demanaríem que per entregar el premi us podeu quedar aquí si voleu, que ens acompanyin Jofre Llombart, secretari de Difusió de la Generalitat de Catalunya. Com dèiem, Mike Blackman rebrà el Premi d'Honor Welcome Talent 2022 per portar el ISE, la fira del sector audiovisual més gran del món, a Barcelona. Ara sí, el secretari de Difusió entrega el Premi Welcome Talent 2022 a Mike Blackman. So, firstly, please excuse me. I promise you that by next year I will speak a little bit of Spanish and maybe even some Catalan. Bravo! It's an honor for us to receive this. It was a long journey coming here to Barcelona. Not just the years of building ISE, but the last 2.5 very difficult years for our industry. But we got through it. We are so looking forward to next week and actually opening up the doors to this wonderful city and to these people who've really got behind us. Of all the cities we've been in, and we started ISE back in 2004 in Geneva. We moved it then to Amsterdam in 2005. In 2006 we went to Brussels. And in 2007, we went back to Amsterdam, made it our home for many years. But it became too small for us. And
searching for a new location that could be our long-term home was quite a process. And after looking at many cities, and you had really big competition, we chose Barcelona. And I can tell you, even before we've started, we believe this is the right choice. When we meet people like you who get behind us, who support us to make this happen and make it very successful, we're pleased to be here. But I have to say something else as well. You're giving this award to me, but I'm just one person as part of an organization. It's like the bottle of cava. There are lots of bubbles at the bottom that make it work and push it to the top. I'm just the cork at the top that makes the pop and the noise and everybody sees. I would like, this is part of my team. Please come up. Please come and join me. This is just part of the ISE team. And these are the people that make it happen. And they deserve this more than me because they actually do all the work, not me. It's great to work with these people. We've opened an office here and we have some of those people who we took from Barcelona. We've created work here, but we bring our people as well to help bring the talent. And you see there, I'm the old guy in this team. We bring young people into our organization because we realize that's where the talent is. And we see that in Barcelona. I hope that as we grow, we'll grow with more people from here, from the universities, from the creativeness that comes here. But these guys here are what make ISE happen. So please give them a round of applause as well. And thank you for welcoming us here. Thank you for making it great for us. And thank you for helping us bring ISE back to this city to start our growth and us being part of this ecosystem. Thank you very much. Thank you, Mr. Blackman. No sé si el secretari de difusió, Jofre Llombard, vol dir unes paraules també. Home. Stay here, Mr. Blackman, yes. Poc es pot afegir al que ja ha dit el senyor Blackman. Només dir que en nom del govern de la Generalitat estem molt contents avui de tenir aquesta representació per estar aquí donant fe de que donem impuls en tots els àmbits econòmic, empresarial, audiovisual, emprenedor, també de comunicació d'aquests premis, que no són res més que un reconeixement en doble via. La gent de casa i la gent que vol venir aquí a fer una part de casa seva. El director general de difusió que m'acompanya, l'Ignasi Genovès, té una frase sobre el Palau Robert que us convido, per cert, tots a anar. Ara tenim unes quantes exposicions, la de videojocs és impressionant, certament, que el senyor Blackman ens va acompanyar a la inauguració, que diu que l'eslògan del Palau Robert és que volem mostrar Catalunya al món i el món a Catalunya. És a dir, les tendències principals del món, ensenyar-les al públic català i tot allò que fem aquí a Catalunya, ensenyar-ho a un lloc tan emblemàtic com pot ser la cruïlla del Palau Robert, que és Passeig de Gràcia amb Diagonal. Amb actes com avui, a més, tenim l'oportunitat de fer les dues coses alhora, que és molt difícil de fer. És molt difícil de fer. Per tant, thank you, Mr. Blackman. Brussels, Amsterdam, Barcelona, I can announce you that the tour has ended. You will be forevermore. Thank you. So, thank you for making Barcelona your home, which is now your home forever and ever more. And I recommend you to learn some words in Catalan, because there's a man who only speaks English, who's called Bruce Springsteen, that
every year he comes here, he learned a word more than the last year. And he like with this speech, 5, 6, 7 words in Catalan, 90,000 people can give you applause like this. So what is my first word? Moltes gràcies. Thank you very much. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bravo! Doncs per cloure l'acte demanaríem que ens acompanyi el secretari del Govern de Transferència de Coneixement, senyor Xavier Aldeguer. First of all, un moment que em dirigeixo. Thank you on behalf of the Catalan government, Catalonia's government. We are grateful that you bet on our country, on Catalonia, to establish the ISG. And as my colleagues were telling you, hopefully this is going to be the end of your journey with us, because it's going to be rewarding for all of us. Thank you. I des del punt de vista de, no secretari general, sinó director general de Transferència del Coneixement, entendre que quan parlem de talent, el talent necessita també donar-li sortida. És a dir, tenim gent molt talentosa en el nostre país, però també tots tenim molt clar que aquest talent està moltes vegades sent utilitzat en el món fora de Catalunya. Hem de fer Catalunya atractiva perquè el talent que som capaços de crear i de generar es quedi aquí. I això passa d'alguna manera en què sapiguem i dirigim les polítiques del govern en el futur cap a, en els propers temps, cap a generació de riquesa. És a dir, en el que jo represento, que és el sistema de coneixement, de ciència, hem d'anar un pas més enllà. És a dir, fins ara sabem que som bons fent recerca, sabem que tenim uns estàndards prou alts, però no som tan bons en crear impacte en el nostre país. Llavors, si a la gent jove som capaços de fer polítiques que permetin generar aquest impacte avui aquí, farem que aquest talent es quedi, farem créixer tot el país. Llavors, per tant, crec que està molt bé que fem una nit del talent. Thank you very much again. Gràcies a tots i crec que és hora d'anar a sopar i no escoltar aquests de l'administració. Anem cap a...